va ser amb 9 anys. Va, va ser quan, com a espectadora d'ET, de, de <laughs> Steven Spielberg, vaig eh, descobrir que el plaer que estava tenint en aquell moment era, diguem, el màxim plaer que havia tingut com a consumidora cosa que em venia de fora. I, i a partir d'aquell moment, el coquet, diguem, del, del cinema s'instaura en mi. Jo vaig estudiar Història de l'Art i era justament per això, perquè m'agradava molt la, la imatge, no? m'agradava molt la pintura. Però és que malauradament no, no sé pintar i no sé, tampoc vull dir que no podia ser una artista plàstica. Aleshores vaig trobar que, que la comunicació visual, en el cas concret meu, al cinema, era el que més s'aproximava al que jo podia fer, com podia explicar coses amb imatges. Em vaig dedicar a la comunicació audiovisual una mica perquè la vida m'hi va portar, perquè quan vaig acabar la carrera vaig entrar a treballar de becari a Televisió Espanyola, d'aquí doncs, vaig, vaig passar a un diari, però després vaig, vaig tornar a la tele i diguem-ne que com a periodista m'interessaven tots els formats, sobretot els que em contractaven, i per tant d'aquí vaig anar a parar a la comunicació audiovisual. la comunicació visual és important perquè avui dia, més que mai, segurament estem en la cultura de la imatge i a través de la imatge i del so, diríem, amb, eh, diríem transmetem tot el dia, no? tots els continguts i ens intercanviem experiències, llavors, diríem, està sent ja, diríem, base diària del, de la comunicació tot és visual, tant a internet, com a les televisions, com al cinema, tot entra pels ulls, no? Aleshores, la, la importància de la comunicació audiovisual només ha fet que començar. Jo em dedico a la comunicació audiovisual perquè personalment, des del meu punt de vista o des de la meva àrea, que és el guió, em permet ajuntar les dues coses que més m'agraden del món, que és el cinema per una banda i les històries per una altra. El futur és complicat però això no ens ha d'aturar perquè el món de la comunicació està complicat però els altres també. I bé hem de, no ens hem d'aturar, eh? no ens hem de frustrar ni hem de, de baixar els braços. Estem en, en un moment on hi ha una oferta i fins i tot una producció de continguts audiovisuals com no ha hagut mai a la història de la humanitat. El, el futur te'l marques tu jo crec que no has d'esperar que ningú et digui si et contracta o no et contracta. Tu, tu has de generar continguts, tu has de pensar en històries, tu has d'anar aportant. Llavors, potser ho tens més fàcil. I sobretot, jo sempre els dic, si són constants, si treballen, i si tenen clar el que volen, i són tossuts com unes mules, se'n sortiran segur. I que s'ho passin molt bé fent-ho, i que experimentin, i que i que ho expliquin als seus amics perquè l'any que ve s'apuntin uns altres.